Vos agraden els concursos de televisió, i esteu atents perquè IB3 estrenarà d'aquí a un mes Jo en sé més que tu, un format nou que mai s'ha emès a cap altra cadena. Es gravarà en aquest plató que veus que a poc agafa forma. El podreu veure de dilluns a divendres vespre, o millor, i podreu participar. Només fa falta que envieu un correu a joensemés@ib3tv.com. Això sí, haureu de cercar dos amics o familiars que vos hi acompanyin perquè hi concursaran tres equips de tres persones. L'objectiu, aconseguir tots els dígits per obrir una caixa forta que acumularà un pot que anirà creixent cada dia. El que volem és que la persona que estigui a casa s'engresqui, participi i competesqui amb els que tingui de vora, no? I que en el final tingui les ganes que li faci ronron la panxa i que digui jo m'acerc a dos companys i venc a participar en aquest programa i que demostri el que és el títol del programa, Jo en sé més que tu.